Reina, es Molinar no sempre ha estat sinònim de luxe i immobiliàries. De fet, fins fa no tant era just lo contrari, lo que fa que aquest barri sigui un dels exemples més clars de gentrificació que veiem a Palma. Era un barri de pescadors, de treballadors i de gent humil, caracteritzat primer per molins i després per les xemeneies que treien fum. Aquí vivia gent que feia feina a la mà, però també a fàbriques, a curtidories o centrals elèctriques. No era un barri de moda ple de cafeteries i restaurants, sinó que era un lloc per viure-hi. La vida aquí era com la d'un poble. Els nins jugaven en els carrers, tothom se coneixia i ningú tancava la porta en clau. Fins i tot hi havia un tramvia que connectava el Molinar amb Palma. I una anècdota curiosa és que les veïnades demanaven al conductor que els hi dugués coses de Palma, com per exemple fil de coser. Però no hem de caure en la romantització, perquè lo cert és que en el Molinar hi havia moltes mancances. No se feien inversions suficients i hi havia infraestructures que no acabaven d'arribar. I, de fet, a la platgeta del Molinar, on a Rosalía se va fer el videoclip tan famós, carinyosament i popularment se li deia la Mardera. Te pots imaginar per què, no? Perquè l'aigua estava tan bruta i tan contaminada que ningú hi anava. I de cop tot canvia. Sentim Molinar, el barri marginat, passa a ser ara un dels barris més desitjats de ciutat i de tota l'illa. Les cases que abans ningú volia, degut a l'alt cost de manteniment per l'impacte de la mà i la salinitat, ara se venen a preus milionaris, totalment desorbitats, perquè viure a primera línia sembla ser que és sinònim de luxe. Cases reformades que canvien els colors tradicionals de l'illa, verds, blaus, marrons, i imposen els grisos i els beixos plans i nòrdics. Compradors amb molt de poder adquisitiu que venen sobretot del nord d'Europa i que canvien els nostres costums i els menjars que servim en els restaurants. I així perdem l'identitat. Els preus han pujat tant que veïnades de tota la vida no poden quedar-s'hi. A tot això, si sumam el lloguer turístic, la saturació i els problemes de mobilitat, fan que la vida en el barri per part dels residents i de la gent local sigui totalment insostenible. I tu què trobes? Conta-m'ho, reina. Darrerament, aquest bust en el Molinar apareix pintat amb esvàstiques i això no és casualitat. Ella és n'Aurora Picornell, una jove del barri militant comunista coneguda com la Passionària de Mallorca. No és d'estranyar, idò, que amb l'auge de l'extrema dreta hi hagi moltes persones que estiguin en contra de la seva memòria. Venia de família obrera, molt implicada en la lluita pels drets dels treballadors i les treballadores, ja que el Molinar en aquell moment era un barri industrial, amb consciència de classe i política, combatiu i organitzat. Després del cop d'estat de 1936, la varen detenir. Tenia només 25 anys i se l'en varen endur a la biblioteca de Can Sales, que llavors era una presó. Més tard, dia 5 de gener de 1937, se la varen endur. Després, un feixista va entrar a un bar del Molinar amb uns sostens plens de sang, dient que eren de n'Aurora. Així, tot el barri va saber que l'havien assassinada. Aquesta història dels sostens, sigui vera o no, el que servia era per ridiculitzar les persones contràries en el règim i per crear més pànic encara. Finalment, a la nit de Reis, Aurora Picornell, juntament amb les Roges del Molinar, varen ser afusellades. 85 anys després, se varen trobar les restes de n'Aurora a una fossa comuna a Son Coletes, Manacor, juntament amb la ploma en la qual escrivia. Cosa significant, ja que ella sempre serà recordada per les seves idees. I com potser saps, el seu bust no és l'únic que està sent atacat. En el Parlament de les Illes Balears, en el context de debat de llei de memòria històrica actualment derogada, el president, membre de Vox, va esqueixar una foto de n'Aurora. I per això, avui, més que mai, recordem la frase que se li atribueix. Podeu matar homes, dones, infants, però i les idees? Amb quines bales matareu les idees? El Molinar se li diu així per una cosa molt concreta. I sí, els molins. Joan, no me diguis que tornarem a xerrar de molins com varen fer en el Jonquet. És que se mos repeteixen les idees. Espera, que hi ha més història de lo que pareix. Ah, sí? Conta-m'ho, reina. Tot aquest tram se'l coneixia com el Molinar de Llevant. Un tram ple de molins, en filera, que venia de Palma fins a acabar aquí en el barri. N'hi havia més de 30.
I no eren decoratius com ara, eren una part essencial de la vida del barri i de l'economia. Actualment, la majoria ja no hi són, perquè varen deixar de funcionar i perquè la ciutat s'expandia. Per exemple, per fer l'aeroport varen esbocar més de 100 molins que treien aigua. Actualment, a Palma, només un 7% dels molins estan restaurats i manco d'un 1% funcionen. Tot i així, hi ha gent que fa feina per intentar canviar tota aquesta situació, com per exemple l'Associació d'Amics de Molins de Mallorca, que intenta conservar-los i donar-los una segona vida. O projectes com Molins Actius, que volen reconvertir aquests molins antics que no s'utilitzen en generadors d'energia eòlica. Perquè els molins són tradició, paisatge i també poden ser sobirania. Una manera de recuperar patrimoni i identitat i de seguir coronant Mallorca com un dels llocs amb més densitat de molins del món. Ja hem acabat la primera temporada! Reina! Mos veiem a la segona!